país se cree empleo. Sis persones han resultat intoxicades per inhalació de clor a les instal·lacions del Club Natació Barcelona. Per precaució, els bombers han fet un perímetre de seguretat de 50 metres. Les primeres hipòtesis apunten que la fuita s'ha produït quan el camió que transportava clor per les piscines ha abocat més quantitat de la necessària. La fuita ha obligat a desallotjar tot l'entorn del Club Natació Barcelona, una part del passeig Joan de Borbó i també de la platja. 6 persones han resultat afectades lleument. 5 dels intoxicats han quedat en observació a l'Hospital del Mar amb tos i irritació als ulls. Tots els socis els han evacuat. Molts han hagut d'esperar a la platja mateix perquè han deixat les pertinences a l'interior. Tots ens han dit que sortíssim, que ens tenien que evacuar, que tenien que venir els bombers, que havia hagut, segons diuen, per això no ho han comunicat oficialment, no ho sé, una fuita de cloro. Me sofocaba, por lo tanto he dejado de respirar y subí corriendo al exterior. Estava a la piscina i ens han fet sortir tots, perquè es veu que han mesclat el cloro amb un àcid. Per precaució, bombers i Guàrdia Urbana han impedit el pas de veïns i turistes a tot el voltant del club. Els hostes de l'Hotel Vela, per exemple, han hagut d'arrossegar les maletes per la platja per deixar l'establiment.